Hola, bon dia. Aprofitant el dia del llibre, el dia de Sant Jordi, us volia recomanar un parell de lectures, un parell de poemes no molt llargs. El primer és d'Eduard Escofet, un jove poeta barceloní, i el poema es diu Composició en paisatge. Si us plau, no deixeu banderes, escuts ni himnes a l'abast de la mainada. Un fil de vent tramunta al meu encontre. Obro els ulls, l'estiu ja ha arrelat. L'altre és d'un poeta molt més conegut, Ángel González, y el poema es titula Muerte en el olvido. Yo sé que existo porque tú me imaginas, soy alto porque tú me crees alto y limpio porque tú me miras con buenos ojos, con mirada limpia. Tu pensamiento me hace inteligente y en tu sencilla ternura yo soy también sencillo y bondadoso. Pero si tú me olvidas, quedaré muerto sin que nadie lo sepa. Vean viva mi carne, pero será otro hombre, oscuro, torpe, malo, el que la habita. Aprofiteu el dia per passejar, per remenar, per comprar molts llibres i també llegir-ne algun.